Lamine Yamal ja està renovat amb el Barça. Lamine Yamal té firmat un contracte amb data 13 de juliol, que és quan compleix els 18 anys, per 5 temporades més. El que passa és que aquest contracte, abans d'entrar en vigor, ja ha quedat desfasat per la irrupció brutal de Lamine Yamal i el revisaran a l'alça. El revisaran per a que Lamine cobri més. Però Lamine Yamal ja ha firmat el seu nou contracte amb el Barça, ja està lligat amb el club. I està lligat amb un contracte amb data, insisteixo, del 13 de juliol, que és quan compleix els 18 anys, que entra en vigor automàticament. Evidentment, si un jugador firma això i vol marxar, pot anar als tribunals i segurament acabaria podent argumentar que ho va fer quan era menor d'edat, amb una data posterior i tal, bla, bla, bla. No és el cas. També és cert que hi ha sintonia i que es negocia un nou acord perquè aquest, insisteixo, abans d'entrar en vigor, ja ha quedat desfasat.